Les obres del soterrament de les vies del ferrocarril a Sant Feliu tindran un impacte sobre la mobilitat a la ciutat. Un exemple clar és allò que té a veure amb el trànsit de vehicles. Durant les obres de soterrament es realitzaran desviaments provisionals de circulació, canvis de sentit i algun tall de carrer en les proximitats de l'àmbit de les obres. Per tal de gestionar aquestes situacions de la millor manera possible, a fi de reduir les molèsties sobre els ciutadans de Sant Feliu, des de l'Ajuntament s'ha desenvolupat una aplicació de simulació del trànsit. El seu objectiu és poder fer estimacions de rutes en relació a la mobilitat al trànsit rodat, sobretot en aquells escenaris d'afectacions i incidències que es puguin produir durant els propers mesos. Dins del simulador s'ha modelitzat la xarxa vial de la ciutat a través d'un conjunt de trams lineals interconnectats que representen els camins per on pot circular un vehicle. Cada tram té associat un nombre de carrils, un sentit i una velocitat màxima de circulació. També es pot incorporar un retard per simular la presència de semàfors o altres elements que alenteixen el pas a través d'aquest tram. Amb aquesta modelització de la xarxa vial, el programa és capaç de trobar el camí més ràpid entre dos punts qualsevols de la ciutat. L'aplicació permet també simular el desplaçament simultani d'un gran nombre de vehicles des de múltiples punts d'origen a múltiples destinacions. Es calcula l'ocupació de cada carrer, així com indicadors globals com el temps total dels trajectes realitzats o la distància total recorreguda per tots els vehicles. Un cop introduïda en el simulador la xarxa vial i els orígens i destinacions dels trajectes més freqüents a la ciutat, el programa ja pot iniciar el processament. La simulació de l'estat actual de la ciutat, comparada amb els estudis de mobilitat realitzats durant els darrers anys, ens ha permès comprovar que l'aplicació funciona correctament. El simulador mou cada vehicle des del seu origen fins a la seva destinació per la ruta més ràpida. Quan es vol estudiar un nou escenari i es fan els canvis en la xarxa vial, el simulador adapta aquestes rutes més ràpides a la nova configuració. Això ens permet conèixer per avançat com s'adaptarà a diferents escenaris el trànsit de vehicles. L'aplicatiu que s'ha desenvolupat és de codi obert i el podeu descarregar al portal de GitHub.